L'Evolució és una empresa cooperativa. Cooperatives de Catalunya patrocina Sota Terra. Después d'haver deixat el general Moragas a la vista de Vic, ab son destacament lo dia 13, vingueren a encontrar-nos a Talamanca los destacaments de Montemar, Vallejo i González, compost de 1.500 cavalls i major porció d'infanteria i ocupant la muntanya de davant Talamanca. En aquest mateix lloc on soc ara, a Talamanca, un petit poblet del Bages, l'exèrcit català va obtenir la seva darrera victòria. Va ser durant la Guerra de Successió, just un mes abans de la Gran Derrota de Barcelona, aquell cèlebre 11 de setembre de 1714. En aquesta mateixa carta que porto a les meves mans, el marquès de Poal, un dels caps de l'exèrcit català d'aquella època, ens explica amb detall com va transcórrer l'enfrontament amb les tropes borbòniques. Talamanca està documentat per primera vegada l'any 960, però mai, repeteixo, mai, fins aquells 13 i 14 d'agost de 1714, la població de Talamanca, que aleshores tenia uns 200 habitants, havia vist el que avui denominaríem frívolament un gran espectacle. 6.000 homes armats fins a les dents, algun d'ells pelut. Aquesta batalla ha estat motiu de polèmica per als historiadors, fins al punt que hi ha qui diu que l'exèrcit català no la va guanyar mai. Però qui té raó? La narració del marquès de Poal és fidel als fets? Va mentir descaradament? Va exagerar la victòria per augmentar el seu prestigi com a militar? O potser ho va fer només per donar ànims a l'exèrcit català que lluitava contra les nombroses tropes borbòniques? Tenim únicament 3 dies per saber si la batalla de Talamanca va passar tal i com la va descriure un dels seus grans protagonistes. L'equip del Sotaterra ens hem desplaçat fins a Talamanca, un petit poble del Bages. Tenim el repte de comprovar, en només 3 dies, si la famosa batalla de Talamanca dels dies 13 i 14 d'agost de 1714 va ser tal com la descriuen les cròniques. El marquès descriu l'acció bèl·lica des d'aquest mateix punt on soc jo ara mateix, o sigui que la batalla va passar just aquí davant dels meus nassos. Però fem-nos preguntes. Si l'exèrcit català va guanyar la batalla de Talamanca, per què no va guanyar la guerra? Podia haver canviat el curs de la història? Xavier, aquest deu ser un bon lloc, no?, per analitzar el que ens explica la carta del marquès del Poal. Efectivament, i si et fixes, el paisatge ha canviat molt poc, gairebé és tal com era en aquella època. Boscos a la zona de dalt, poder llavors hi havia algunes feixes de vinya a la banda de baix, però jo diria que el paisatge hauria ser molt semblant a tal com el veiem ara. I a més, d'aquí era fàcil veure l'avanç de les tropes borbòniques. Segur que sí, perquè si et fixes allà dalt hi ha la masia de Mussarra, que és on va haver l'estat major de l'exèrcit borbònic. Per tant, quan els borbònics van acampar al Crestall, a la nit les fogueres es veien i després les unitats baixant per aquí les pales d'aquests turons també es distingien perfectament. O sigui, que ara el que tocaria seria buscar les restes que han quedat d'aquesta batalla sota terra, les bales, les armes, no, qualsevol indici, qualsevol resta que ens indiqui qui va passar per allí. Efectivament, de tota manera, és un territori molt extens, perquè entre aquests 2 turons ben bé deuen ser uns 6 quilòmetres quadrats. Hauríem d'acotar una mica per no perdre'ns, veure quins llocs tenen més possibilitats de trobar elements. O sigui, que primer de tot hem de trobar el camp de batalla, després hem de trobar les restes que s'han quedat en aquest camp de batalla i finalment hem d'analitzar aquestes restes per veure si el que ens explica la carta del marquès del Poal és veritat o no. Quina feinada ens espera per aquests 3 dies? La Guerra de Successió va enfrontar mitja Europa. França i Castella, entre altres, defensaven Felip de Borbó com a nou monarca espanyol. Anglaterra i la Corona d'Aragó eren algunes de les potències que apostaven per l'arxiduc Carles d'Àustria. Quan Carles va heretar l'imperi austríac, les potències europees van posar fi a l'enfrontament amb el Tractat d'Utrecht de 1713, que confirmava Felip V com a nou rei espanyol. Però, aleshores, per què un any després, el 1714, encara seguíem en guerra? Som tossuts,
Plou, i plou molt. Això ens complicarà la vida, perquè la combinació d'arqueologia, càmeres de televisió i pluja intensa equival a tocada de pebrots, que no seria un terme especialment tècnic, però que s'entén. S'entén, no? Vital, Eudald, Què? on t'havies ficat? Doncs aquí, Vinc treballant. de l'escenari de la batalla. Et prometo que sembla que senti els trets i tot ara mateix. Ara sí que al·lucinaràs. Oh, Aquí sota terra, Sí. en aquesta zona, és possible que quedin les restes de 40 cossos que van ser enterrats. de 40 cossos. Oh, sí. I què et fan pensar, a tu, 40 cossos agrupats en aquesta zona? Home, tenint en compte el lloc on estem, doncs jo diria que podrien ser de la Guerra de Successió. Doncs és molt probable, Sí. és una bona hipòtesi, però hem d'excavar, hem d'obrir-ho. Molt bé. Que tenim feina. No, deixa'm, surt, Vinga, surt, vinga, que aquí faig l'aixuta, nosa. va. Ai! Oh! Un home, Jordi Amorós, una pala, la seva, un acte presumptament vandàlic, aixecar el terra de la plaça que hi ha entre l'església i l'Ajuntament de Talamanca. El vandalisme, però, té una justificació en forma d'al·licient, trobar restes de combatents de la batalla. L'alcalde està avisat. Em sembla. Per si de cas, canviem de tema. El temps millora. Visca! El Joan i el Xavier Rubio fan el que el Xavier Hernández m'anunciava, acotar el terreny. Què vol dir? Doncs descartar cingleres per on les tropes no hi podien passar. I com ho fan? Doncs aplicant la tecnologia i la informàtica a l'arqueologia. És la primera vegada a Catalunya que s'estudia d'aquesta manera un camp de batalla. Som així, amics, pioners de mena. Sota el lideratge del mascle alfa Jordi Amorós, seguim trinxant el paviment de la plaça amb el vistiplau de l'Ajuntament. Incita i supervisa la feina Joan Santacana, l'home de la llibreta. Què, ja sabem on hem de prospectar per trobar les restes de la batalla? Sí, agafant hem fet una anàlisi del relleu de la zona i el que es pot veure és, primer, a Talamanca, que és on estem ara mateix, està desplegat l'exèrcit català, que és aquesta zona d'aquí. Aquí a Mussarra, és aquí davant, és on tenim l'exèrcit borbònic desplegat. La Riera, que és això d'aquí, és bàsicament la frontera entre els dos exèrcits, és a dir, els catalans estaven aquí i els borbònics aquí. Aleshores, la carta del Poal explica que l'atac es realitza a través de 2 turons. I sabent que les zones per passar la Riera són aquesta i aquesta, les zones més fàcils, trobem que possiblement aquests 2 turons que ens veiem aquí, aquest d'aquí i aquest, són per on van atacar les tropes catalanes. Concretar, reduïm la zona per poder començar la prospecció. Doncs les dues zones principals seran la zona dels Gubions i la zona del Molí del Menut. O sigui, aquesta zona de 300 hectàrees la reduirem a quan? A 45. A 45? Aproximadament. Fantàstic. Vinga, veiem. Soc l'Udal. Sí, Eudald, estem baixant per la pista. Que el Jordi vagi a prospectar cap a la zona del Molí i que la Gemma vagi cap a la zona dels Gubions, ok? Vale, anem cap allà. Vinga, fins ara. Endavant, soldats! Em sento una miqueta com el marquès del Poal, jo, ara, d'aquí que controlava les tropes, dirigia l'estratègia, o no? El marquès de Poal no hagués fet aquests crits. Marquès de Poal era una persona... Al darrere haguessis tingut el teu estat major, haguessis tingut la teva guàrdia d'honor de nobles, els teus alguatzils, jutges, la banda de música, les banderes... Ell es movia com un autèntic representant de l'estat català amb tota la pompa i protocol d'un estat. No tenia necessitat de fer cap cosa estranya d'aquesta mena. Simplement amb un gest en tenia prou. Deixem-ho aquí. Jo sóc de Tarragona i puc assegurar que les ordres allà les donem a crits, almenys a la meva escala. I a mi, personalment, mira, m'agrada cridar. Ué! Et quedes més descansat que un Buda, tu. Com ha canviat la forma de comunicar-se? El que abans trigava 2 hores, 2 dies, setmanes, ara es fa a l'instant. Mira, els mateixos romans trigaven setmanes, mesos per comunicar que s'havia acabat una guerra. I el propi Colom, quan descobreix Amèrica, fins que no torna, no pot dir que ha descobert un nou continent. Des d'aquí, el marquès veia perfectament
les tropes d'un i d'altre bàndol i com es desenvolupava la batalla, però com s'ho feia per transmetre les ordres. Perquè walkie-talkies, mòbils, tot això no existia, i a crits no crec que ho féssim, no? Exacte. Primer el comandant dictava les ordres a les unitats abans de que partissin. I si després, durant el combat, havia de rectificar alguna cosa, enviava els seus oficials o suboficials d'enllaç, amb les ordres precises, verbals o per escrit. I llavors anava rectificant segons com veia les coses. Però com els trobaven? Els trobaven perquè eren experts en això, eren oficials d'enllaç, era la seva feina. Ells anaven corrents i els trobaven, els buscaven i els hi passaven les ordres. Així ha passat fins al segle XIX. Era tot molt cerimoniós, molt organitzat i molt complex i, per tant, anava tot molt a poc. Aquest és el veritable art de la guerra, suposo. Després d'aquesta lliçó magistral de comunicació militar pretèrita, seguim arrasant Talamanca. I trobarem les restes de desenes de persones enterrades? Fa uns quants anys ja se'n van trobar una quarantena. Tot sembla indicar que n'hi ha d'haver més. Si les trobem, podrem demostrar que són soldats morts durant la batalla de Talamanca? Tenim totes les eines, detector, GPS, piquetes, les etiquetes. Sí, tenim tot. Doncs Jordi i Franç us quedeu per aquí al molí i nosaltres, Maica, amb la Roser, ens anem cap a Gubions. Vale? Perfecte. Vinga, fins ara. Els equips comencen a buscar restes de la batalla. Si els detectors localitzen un objecte metàl·lic, xiularan. No estaria malament que si el que localitzessin fos una bala de la batalla, cantessin una sardana. De moment, els que sí que canten són els núvols. Torna a tronar. I el dia s'està tornant a posar lleig, lleig, lleig. Molt bé. Una llauna de Coca-Cola. Sí. Va bo, Escolteu, aquí tenim una molt bona perspectiva de Talamanca, Fins aquí tot podríem dir per on es distribuïen les tropes i tot. Mira, segur que si tenim en compte la descripció que fa el marquès de Poal, allà a la punta dalt de tot tindríem l'esquadró dels homes d'honor, el sometent a sota, al darrere hi hauria el regiment de Mill i el regiment de Sant Jaume, de cavalleria, i en tota aquesta franja tindríem distribuït el gruix de les forces. El regiment de mitjans, el de Martirià Segur, els dels magaraners de Cardona, ocupant tota aquesta zona. Escolta, i per què els dos exèrcits, el borbònic i el català, venen a enfrontar-se precisament aquí, a Talamanca? Bueno, ells durant tota la campanya es van enfrontant des del 1713-14 pel domini de la Catalunya interior. El marquès de Poal es mou entre el que seria el Pla de Bages i la Plana de Vic, que la tenim aquí al darrere, i sempre amb la intenció d'amb aquest corredor anar baixant cap al Vallès per donar suport a la Barcelona assetjada. I on eren abans els camins, aquests camins tan importants? Això ara pot semblar una mica aïllat, Talamanca, però en aquell moment és un espai important. Per venir de Barcelona i Terrassa cap a Manresa i Berga s'ha de passar pel coll d'Estanalles, que està just aquí al darrere. Per tant, Talamanca era un lloc geoestratègicament important. El GPS té una doble funció. Enregistrar el recorregut que fa cada arqueòleg i saber la posició exacta on s'ha localitzat una peça. La informació s'envia per via satèl·lit a l'ordinador i així, al final de la jornada, coneixem amb exactitud quina zona s'ha prospectat i què s'hi ha trobat. És com si escombressis, com si anessis passant l'aspiradora, no? Mira. A veure. Espera. Aquí, per aquí. Aquí, per aquí, per aquesta zona. Mira, tu. Què? Heu trobat? No. Falsa alarma, nois. Falsa alarma. Aquesta em pensa que no cal portar al laboratori. Vols que t'ho digui jo? Sí, t'ho dic jo. Mira, veus? Cartutx de caçador de finals del segle XX, començaments del segle XXI. Això s'ha de llançar. Escolta, Eudald, aquesta és una excavació arqueològica totalment atípica. Absolutament atípica. Ja. Tu fas servir detectors de metalls? És a dir, a les excavacions que tu treballes normalment a Tapuerca, a Capellades, es fan servir detectors de metalls? Servirien d'alguna cosa? Mai. Treballem només amb materials que són restes òssies i restes d'indústries lítiques. Per tant, no hi ha metalls. L'estudi de la història canvia. Fins fa poc tot es basava en testimonis orals, testimonis escrits, en documentació, però ara tot es basa en tecnologia i informàtica. Si és que les ciències avancen, que és una barbaritat. Anem a buscar. Vinga.
A la plaça ja han aixecat les pedres de la superfície. Sembla que ja no es pugui destruir res més. Doncs no, ara comença l'autèntica excavació arqueològica. L'Eudald, per la seva part, busca bolets i restes de la batalla de Talamanca. De moment, la victòria és per la mínima. Bolets 1, restes 0. Vale, això seria aquí, no? Mira. Per comprovar si pita. Ui. Ah. Ha sonat, no? Ei. Molt bé. Vale, ostres, una. Les noies, amb més olfacte que l'Eudald, em fa l'efecte que acaben d'empatar el partit. Marquem amb les etiquetes. Tu em marques, em dius les coordenades, jo apunto. Ah, mira, sembla que ha arribat ara la primera bala. Perfecte. De quina zona ve això? Els Gubions. Això és L'equip de la Gemma, em sembla que és. Nois, això és una bala? I si ho és al·lucinant, jo us ho dic ara, Teniu una peça que s'està 300 anys amagada sota terra i que ara jo la pugui tenir a les meves mans. Aproximadament fa uns centímetre i mig. Sí. Això vol dir que és un calibre que es pot correspondre amb una escopeta catalana i que és una arma típica dels miquelets. Una bala genuïnament catalana. Catalana, sí. A més, no és esfèrica, sinó que és cilíndrica. És un tipus del que deien una bala d'un dum que sortia d'un entoms per fer més mal, per fer un forat més gran. Una bala assassina, Això és com anar per la platja amb el detector de metalls, també. No. Detectors de metalls, amb arqueologia, només en mans de professionals. Sí, hi ha molta gent que amb els detectors de metalls han destruït jaciments. Cada vegada que alguna persona amb detector de metalls treu una peça és com si arrenquessis una pàgina d'un llibre. Després ja no podem llegir el que hi ha. És una informació que es perd per sempre. Bé, ja m'ha quedat clar, doncs, que no s'ha de fer servir un detector de metalls de manera no professional. I no para de ploure. Mira, aquí que és pla, podríem ventilar tota la zona, fent així com seccions. Anem fent... Ara és bastant casolanes, però... El Rossell, en una línia imparable que l'acosta al món de la deixalleria, acaba de trobar una altra caqueta de porc. De porc humà, una espècie que no para de créixer. A veure... Passo. Sí, com que pita diferent. Treu detector, com que tinc la... Això sembla estar més fondo, no? Provarem, sí. Mira clar. Mira-te-la. Tens? Ara sí, Rossell, una bala. Au, ja t'has guanyat el sou. Perfecte. Sí, això, bueno. Sí, home, ja era hora, Tindrem més. Sí, ara començarem, ja veràs. Espera, deixem-ho. Més o menys bé. Sí. Acabarem més nosaltres, ja ho veràs. Sí, no la competició. Sí, aquí sembla que arriba una altra... I aquesta és de la zona del molí? Sí, mira, estan empatats, 1 a 1. Vinga, que es fa tard. Final del dia 1. Cap a casa. Quan acaba la feina, l'Eudald torna a la càrrega amb els bolets. Arqueologia i micologia. No sé quina ciència l'apassiona més, però va, Eudald, que el cotxe no espera. El fet de que hem trobat bales és una descoberta molt important. Vol dir que estem treballant en el lloc adequat. Ja, però no hem trobat cap dels morts que teòricament hi havien d'haver davant de l'església, d'aquests 40 morts teòrics, no? Les bales és important perquè evidencia que van haver combats forts. Els morts, certament, al segle passat es van trobar cadàvers davant de l'església. De moment, la cata no ha sortit res. Per anar bé, hauríem de trobar algun d'aquests soldats que va perdre la vida aquí, a Talamanca. Hem trobat bales, però per poder demostrar tot el que ens explica el marquès de Poal en la seva carta, n'hauríem de trobar moltes més i extreure'n algunes conclusions. Per exemple, qui va guanyar la batalla? Només ens queden 2 dies. Estem de ple al segon dia. Ens trobem a Talamanca, buscant bales i altres objectes que van quedar soterrats al camp de batalla. Però, atenció,
Estem pendents encara de trobar alguna de les restes d'aquests 40 soldats morts durant la batalla de Talamanca, la que possiblement va ser la darrera victòria de l'exèrcit català durant la Guerra de Successió, l'agost de 1714. Mai havia tingut tantes ganes de trobar restes humanes. L'historiador Santacana s'ha posat a picar. A veure si la cosa millora perquè, reconeguem-ho, 2 bales i cap mort és un balanç més aviat pobre. A veure què fan avui les dones. Ahir se les veien més fines que els homes. Roser, digue'm. Vine tu, que això pita. A veure. Aquí pita molt, Gemma. Som, Gemma. Uau, brutal. Aquí han sortit les 2 bales. Però estan super a prop l'una de l'altra. Molt bé, les fiquem a les bosses. Sí, ja ho tenim. Gemma, continuem per aquí, a veure què surt, no? Va, Mira bé, perquè pot ser... Mira. Olé, que gran. Ole, noies! De 2 en 2, bravo! Mira, més bales. Les forces distribuïdes aquí en el camp de batalla no són totes iguals ni duen el mateix equipament. No, per sort. El que teòricament hauríem de trobar és que aquests 2 regiments que ataquen a la zona dels Molins, els catalans, porten escopetes, per tant els traïdors haurien de ser més petits que el regiment mitjans que ataca els Gubions. Llavors són bales més petites les de mitjans. Sí. La història ja no es documenta a base de senyors barbuts llegint documents plens de pols a les biblioteques i als arxius. També s'hi ha d'anar, a la biblioteca i als arxius, però la tecnologia cada vegada té més importància en l'estudi de la història. A mi els barbuts m'agraden. En tenim un d'autèntic, un dibuixant amant de la història o un historiador amant del dibuix. Hem quedat amb ell al castell. Estem amb en Francesc Riart, que és un especialista en saber quina fila feien els soldats, com anaven vestits. Amb en Francesc ens coneixem de fa molts anys i hem reconstruït l'evolució humana fins a arribar ara. Escolta, veiem com anaven vestits els soldats catalans. A veure, aquest devia ser l'aspecte que tenien abans d'entrar en combat, perquè després de dies entremig del camp, amb la pluja, amb el fang, tacats de sang, tacats de tot, tant de goig com aquí no devien fer, no? No, clar que no. Això és el moment de l'entrega de l'uniforme. Un cop havien anat en campanya, has de pensar que quedava de seguida tronat. Però aguantava molt perquè era roba pensada per l'exèrcit i perquè aguantava una campanya, o sigui, un any d'estar fora. De tota manera, els catalans no anaven diferents dels de la mateixa època. O sigui, l'uniforme genèric d'un soldat del segle XVIII, com podeu veure, és les calces, que són els pantalons, que es lliguen a sota genoll. La camisa, que és una mena, doncs, de roba interior i que és molt àmplia. Les mitges, mitjons, diguem, sabatots, iguals pel mateix peu. Sabatots. Amb el temps s'anaven emmotllant. La jupa, que és aquesta mena de jaleco interior, i que es deia així, jupa o jaleco. I al damunt de tot, la peça suprema, que era la casaca, que portava el color del regiment i que anaven les divises, que era l'altre color que complementava. La corbata, el coll, la melena suelta, qui en tenia, i el tricornio, que era la peça, doncs, el sombrero, que era la peça per cobrir el cap. Però no tot l'equip pot gaudir de joves miquelets amb la cavallera al vent. A fora la pluja torna per tocar allò que no sona, però que fa que te'n sentis. Tanmateix, el Jordi no està per pluges, està mullat, això sí, però ben pendent del que passa per terra. Jordi, mira. Què tens aquí? Podríem tenir un coxal. Un coxal, un os del maló. O sigui que tinguéssim una tomba. Sí. Podríem tenir l'individu estirat. I cap on t'aniria, cap allà? Amb el cap cap a fora de la cala. Exacte. D'acord, això de moment no ho obrirem. Anem a buscar, aviam si trobem la resta de l'individu que faci. D'acord. I anem mirant com surt. I anem traient aquesta terra primer que tot, que és el que hauríem de fer. Perfecte. Per fi, després d'un dia i mig tenim un os. Potser és l'os d'un esquelet sencer dels 40 que pot ser que hi hagi. D'esquelets. O sigui que ens doneu una evidència més de que l'exèrcit català era un exèrcit regular, ben uniformat i organitzat. No eren 4 camperols que es van aixecar amb armes perquè sí contra Felip V, no?
Catalunya era un estat, i com a estat era una entitat organitzada que tenia el seu propi exèrcit, els seus oficials, els oficials en llicència, els seus generals, tota la seva burocràcia, les banderes, els juraments de bandera, tot el que vulgui. Xavier, és veritat que durant els segles XVI i XVII l'exèrcit català era dels més bel·licosos i temuts d'Europa? Més que l'exèrcit català, els combatents catalans, i sobretot la infanteria lleugera, com havia passat amb els almogàvers, era gent que podia córrer per la muntanya, podia estar dies sense menjar, aguantava bé la set, eren destres amb l'ús de les armes, i per tant van nodrir unitats especialitzades de l'exèrcit francès, de l'exèrcit espanyol, de l'exèrcit català, durant els segles XVII i XVIII, els famosos miquelets, per exemple, són els precedents de la infanteria lleugera europea. Molt bé. Ep. Sí, gràcies. Per aquí. Vale. I ara fem... No? Marcat. És que hi ha d'haver... Ep! Ostres! Què és això, Gemma? Olé! Una creu. Oh, home, a més... Que xulo, no? És de Té relleu i tot, no? Sí, mira, hi ha Crist a la creu, sembla que té una inscripció. Portanem-la. I mira, unes bales i una creu. Bravo. Molt bé. Vinga. Quina quantitat de color que tenien els exèrcits, eh? Blau, vermell, groc, verd... Què és tant de color? Sembla parxís, això. Un exèrcit en marxa del 18 era molt espectacular. Pensa que d'una banda els alts oficials anaven vestits com volien, i de vegades es gastaven molts diners en fer-se un vestit a to. I després cada regiment portava el color de fons del país i el color de la divisa, que eren doncs, els colls, els punys, les mànigues i els folres, per distingir-se entre si. Perquè ara deies els oficials, però mira... Jo vull aquest... O sigui, jo si volgués ser algun d'aquests, jo voldria ser el marquès del Poal. Mira que és maco aquest vestit, eh? Sí, aquest seria la rèplica del vestit d'un general de batalla. Fem un exercici interessant i alhora curiós. Quan pesava la indumentària i tot l'equipament d'un soldat català de la Guerra de Successió? La balança ens treu del dubte. 13 quilos. El Jordi Amorós i la paleopatòloga Marta Pujol reben una visita. L'home que fa anys va trobar molts cossos enterrats a tocar d'on ara excavem. Recordeu com estaven disposats els esquelets que vau trobar aquí? A l'església? Ho recordo prou bé. O sigui, hi havia dues fileres, una a la part exterior de la placeta i l'altra més a la part interior. Amb els cranis mirant cap a ponent. Exactament. Tots dos, totes dues fileres. Exactament. Els cranis a la part de fora i els peus cap aquí a la porta. I recorda aproximadament fins on arribaven les fileres? Doncs sí, des de l'escala aquella, més o menys, fins a aquesta d'aquí. Fins l'altra. Fins l'altra escala. Déu-n'hi-do. És més gran del que em pensava. Sí, n'hi havia molts, Una quarantena d'individus. Tranquil·lament, no? Ben bé n'hi havia, sí. Si van aparèixer uns 40 cadàvers davant de l'església i tenim indicis que n'hi ha més d'enterrats, per què no els trobem? Misteri. A veure, llavors, una cosa important aquí és la diferència de lo que veuen tots dos comandants. Sí. Montemar, per exemple, què veu des de Mussarra? El que hem fet és una anàlisi de les línies de visió de cadascun dels comandants des dels seus llocs de comandament. Aleshores, això, les zones ombrejades són les que veu Montemar i la resta dels oficials borbònics des de Mussarra. O sigui, veu una cresta i veu el que hi ha sota de Talamanca. Sí, no veu la riera, però veu la zona on estan desplegats els catalans. I el Poal? Què veu? El Poal, des del castell de Talamanca o des de la pròpia Talamanca, veu això. Clar, té molt més de control del territori. Se nota que ha arribat abans, que ha escollit la millor posició i que parteix des d'un avantatge. Sí, tant, perquè ell veu tot el camp de batalla, segons el que sabem. Mira, ara estan arribant més balers. Això és pluja de balers. Aprofitant que el sol ha sortit, el Jordi Amorós ha decidit fer una visita a l'altre Jordi, el Rossell. Tendra imatge la d'aquests dos grans mascles passant l'aspiradora. I
aquesta deu ser la zona que vam rastrejar i prospectar ahir, i el que es van mullar de valent, i les bales que n'han sortit. Són totes aquestes. O sigui, si ara surten més bales seran el terreny inexplorat, clar. Sí, probablement a la zona dels Gubions igual en surten més. Hem de cobrir una mica tota aquesta zona de la dreta. Sí, i així tindrem tot el camp de batalla complet. Eres tu? Sí. Ara vine aquí, passa. Vale. Sí. És això? Mira. Mira. No. Una ferradura, tio. Hòstia. L'Amorós ha canviat uns morts, que de moment no apareixen, per una ferradura de 1714. Un bon inici al camp de batalla. A més, fa un sol que enamora. El corn marí està documentat a Catalunya des de finals de l'edat del bronze. Sabem que els almogàvers el feien servir, és el que en deien la nàcara. Els miquelets, la infanteria lleugera, els fusellers de muntanya, el feien servir com a instrument reglamentari. Aquell 14 d'agost del 1714, segur que els corns marins van retronar molt fort aquí a Talamanca. El marquès de Poal pensaria que som una colla d'escreguts, repassant el camp de batalla, excavant el cantó de l'església. Però ell havia de la carta, però els científics hem de comprovar realment si aquest registre existeix. Més contents que unes Pasques per haver trobat la ferradura, l'equip dels Jordis continua traient el màxim profit del detector. Va transcórrer la batalla, tal com l'explica el marquès del Poal a la seva carta? Pel que anem avançant en la recerca, sembla que sí. Cada vegada som més a prop de la resposta definitiva. És metall, és plom. És una bala aplastada. Són aquestes marques. Això és de l'estimball contra les roques. Van fallar. Ens trobem ara a la línia divisòria entre els dos bàndols. A veure, aquesta riereta feia de frontera natural entre els dos exèrcits. Doncs sí, és molt possible. Fixa la quantitat de vegetació que hi ha i un exèrcit uniformat i format passant per aquí, la complexitat que té això davant de l'enemic que el té davant. Això no ho atravessa, un exèrcit. Per passar únicament tens un parell de passos, un que tens allà, aquí al darrere, allà el veiem, i un altre una mica més reculat. És a dir, que tot el front de batalla, 3 guals per passar i poca cosa més. I quants catalans van morir a la batalla de Talamanca? Les fonts calculen que podem aventurar sobre 150. I castellans? Hauria de ser una xifra similar, tot i que la batalla va continuar. El dia següent, els miquelets els van encalçar fins a Sant Llorenç Savall i els hi van ocasionar 500.000 de baixes pel cap baix. Déu-n'hi-do. I en total, en tota la guerra de successió, quants morts hi va haver? Es fa difícil de calcular. Civils, militars... Es fa difícil de calcular. Això comença el 1705, acaba el 1714. I no solament són morts catalans, castellans i francesos, sinó que també hi ha holandesos, anglesos, hugonots i portuguesos, que n'hi ha molts. I hi ha els civils i els militars. Els militars, pel cap baix, no deurien baixar dels 100.000. I els civils sobre 200, calcula. Uns 300.000 podríem dir que no seria exagerat. 300.000 morts. El drama de la guerra, vaja. Mira, Joan, el waypoint 1 del GPS-GH3 és un fragment de ferradura. També tenim allò algun clau? Sí, també tenim claus. I aquesta creu és la que ha trobat la Gemma. Ara està una mica menys plena de fang que quan l'han trobada. Si un cop neta, si li donem la volta, veus que posa Los-Sans Sagrament. Això és català antic, és que això vol dir prenormatiu. Sí, probablement és de l'època de la batalla, o sigui que igual algun soldat se li va caure durant el combat. Aquesta bala que estic mesurant fa 16. I aquestes de les més grosses, què ens farien? Aquestes de fusell, per exemple. Ens fa 18, gairebé. Sí. Els pesos deuen ser molt diferents, no? Sí, exacte. Probablement aquesta pesi, si no el doble, doncs un cop i mig l'altre. Aquesta ens està pesant 30. I aquesta teva? Potser 40. Mira, bastant més. Bastant més. 50 grams. Sí, sí. Ja has vist aquesta d'aquí, per exemple? Això també és una bala. Sembla que sí. És de plom, o sigui, realment és una bala. Tot aquesta, bueno, això que estigui tan deformat,
Probablement tingui a veure que ha impactat amb alguna cosa amb estries, com es veu, potser un arbre, l'escorça de l'arbre. Devia estar realment calenta per poder agafar la marca de l'escorça. Sí, es va deformar moltíssim. I seria també una bala de calibre petit o de calibre gran? Sí, faig la foto i ho pesem, aviam. Aviam. Doncs mira. O sigui, seria aquesta abans d'impactar. Sí, el antes i el després, una mica. L'historiador Santacana ens avisa i nosaltres hi anem corrents. Bones notícies? Què, Joan? Hi ha notícies, no hi ha notícies? Què hi ha aquí baix? No hi ha res. No hi ha res? Estem a 12 centímetres per sobre d'això. Ja, però sí. Tot indicava que aquí trobaríem gent, no? O trobaríem algú. Sí, és el lloc on menys morts, és el cementiri que menys morts dona. Però aquí no és on es havia trobat i es havien acumulat després al cementiri? Es havien trobat aquí. Però aquí ja no hi ha res. És a dir, que merda amb ceba. Hem llapat. Línia tancada. La investigació arqueològica és així. Et pots carregar el paviment de la plaça i no treure'n res. Per oblidar aquesta merda amb ceba, busco emocions fortes. Me'n vaig a la guerra. Pensa que havien d'anar molt de pressa a carregar i a disparar, perquè eren un blanc molt fàcil. A la batalla de Talamanca no hi havia rambos, i sí, molt protocol, ordre i estratègia. I a quina distància eren precisos aquests fusells? Són armes potents però poc precises. El canó no està ratllat i la bala surt rebotant. A 50 metres podies encertar una persona fàcilment, però més enllà, poca precisió. I quantes vegades podies disparar? Una. Una sola per cada vegada? Una sola, després havies de recarregar. I la distància entre tret i tret? Bé, un soldat, diguem, entrenat, podia donar 2 o 3 trets per minut. 2 o 3 trets per minut? Però això és molt poc, no? Això era molt ràpid, perquè a més havia la possibilitat que se't trenqués la baqueta o que la pedra de pedrenyal se t'esgotés i, per tant, la cadència de tret encara era més lenta. Clar, havies de córrer per disparar d'una vegada a l'altra. Havies de tenir sort o punteria, també, perquè si no era l'oportunitat dels altres. Amic, has fallat. Una llàstima, també. Però com ho has fet? M'estàs fent molta ràbia, ara, Però just a la diana... Xavi, segons el calibre, podem saber quina arma va disparar, això? Sí. Si, per exemple, agafem aquesta bala d'aquí i aquesta, com pots veure, són molt diferents. Aquesta d'aquí és molt més gran. Això és una bala de fusell. I aquesta d'aquí és una bala de carabina, de pistola o d'escopeta, que és un calibre bastant més petitó que l'altre. Però veiem també que hi ha algunes bales prou diferents i també tenim altres objectes que no són pas bales. Doncs mira, això no és la creu que el crucifix que va trobar... La creu que va trobar la Gemma? Sí, això què és? Un ganivet, no? Sembla un ganivet. Un botó d'una casaca, és a saber. No és el que anava associat segurament a l'exèrcit, no? Els soldats que anaven... A més, els cavalls amb aquests terrenys tan accidentats patien molt dels cascos i perdien ferradures, s'havien de tornar a ferrar ràpidament. No està malament, No, sense mica no. Estem reconstruint la batalla. Hem trobat moltes bales. Sabem a quines armes pertanyen. També sabem que bales disparades per armes de combatents catalans van arribar 500 metres més enllà de la riera, o sigui, que l'exèrcit català va avançar molt en el terreny controlat per les tropes borbòniques. També sabem que els esquelets que buscàvem van ser traslladats ja fa uns anys al cementiri i que allà on eren ja no en queda cap resta. Però encara tenim més qüestions. A qui va pertànyer la creu que acabem de trobar? I la gran pregunta, si realment l'exèrcit català va aconseguir aquesta gran victòria militar a Talamanca, per què no va canviar el signe de la història i Catalunya no va acabar guanyant? És cert el que ens explica en la seva carta al marquès de Poal? Tenim un sol dia per acabar descobrint el que s'amaga sota terra a Talamanca. Tercer i últim dia. Per fi surt el sol a Talamanca. Hem clausurat la línia d'investigació de la fossa. I ara anem cap al camp de batalla. Hem de certificar que tot el que ens explica el marquès de Poal en la seva carta és absolutament fidel amb el que realment va passar.
Ahir vau pinxar, no, allà dalt? En lloc de punxar, vau pinxar. Vam pinxar, collons, però una cosa nova que sabem, no? Sí, home, clar, per suposat. Però nosaltres, mentrestant, aquí baix fent xops. I tu de dalt, saps? Ep, mira, vine. Mira, veus? Està per aquí. Vine aquí. Doncs fes una caleta aquí. Els Jordis continuen buscant indicis de la batalla. Però què és? Què és aquest soroll? Són els miquelets, els soldats més valents i més ben preparats de l'exèrcit català. L'Associació de Miquelets de Catalunya és un grup de reconstrucció històrica que ens fa reviure com era i com lluitava aquest cos militar català tan prestigiós i tan temut pels seus contrincants. Impressionen, eh? Clar, com vam veure ahir a les proves de tir, no és fàcil carregar aquest tipus d'arma, disparar i tornar a carregar. Això explicaria que, tot i la gran quantitat d'efectius que es van enfrontar en aquesta batalla, s'hagin trobat per terra poca quantitat de bales, no? Evidentment, ara que no tens pebrots de vestir-te de miquelet i pujar fins a Talamanca pel dret. Esperem que no plogui. I que em creixin els pebrots. En fi, comptem què triguen els miquelets a carregar l'arma. És gairebé una guerra a càmera lenta. Carregueu! Els miquelets havien de carregar l'arma cada vegada que disparaven. I, a més, no podien disparar de gaire lluny si volien tenir una certa garantia d'èxit. Tampoc podien afinar gaire la punteria. Les armes no ho permetien. O sigui que la millor tàctica era avançar tots junts, disparar tots alhora i esperar a tenir sort i que algun tret hagués tocat l'enemic. Fusellers! Apunteu! Foc! Companyia! Avanceu! Companyia! Alto! Fusellers! Carregueu! Fusellers! Apunteu! Foc! Vinga, va, continuem, Gemma. A veure què trobem. Gemma! Vale, no? Per aquí. Sí. Vale, sí, fem allò de les mans. No. I això, no? I aquestes són les bales que tiraven els miquelets. Ah, sí? Els tiraven, sí. Sí, perquè aquestes estaven prohibides. Aquesta és cilíndrica i aquesta és esfèrica, no? Aquestes són les homologades, per dir-ho així, no? Exacte. Veus? Mira aquí, taramana. Para. Mira per aquí. Això és un senyal, també? Si fos un detector de rovellons, ja estaríem forrats. Mira per aquí és. Busca per aquí? Sí. Anem això una mica. Mira, això deu ser. Ostres, nen, tio. Quina passada, no? Mira. Que guapo. Avui sí que els fotrem canya a les nenes, ja veràs. És que vols que trobin aquelles nenes. Home, no siguis així tampoc, poretes, home. Gemma, aquí pita fort, eh? Sí, aquí pita molt fort, eh? Sí? Mira, aquí ho tens. Aquí. Ho marco bé, vale? Molt bé. Molt bé. Ei, ostres, mira, una civella. Una civella? Ahà. És xula, eh? Que xula, no? Sí. Això pot ser del tatge dels miquelets o com podria ser? Bueno, haurem de mirar per la tipologia i tal, però sembla que sí. Mira, veus? Sí. Té com una mica de decoració aquí, s'haurà de netejar bé, però sí, pot ser. 3 metres, vinga. Vinga, dia. Sí, senyor. A mi el que se'm fa estrany és que cap dels dos exèrcits fes servir la guerra de guerrilles, perquè amb tanta vegetació, amb tant de bosc, el més normal és una bona emboscada i fora, no?
d'emboscades ja en feien. Ara bé, els miquelets no eren guerrillers, eren soldats reglats, organitzats i ordenats amb els seus oficials i la seva normativa. Lluitaven al davant, cobrint les avançades, o al darrere. Eren molt ràpids, eren molt resistents i lluitaven tant a camp obert com en els boscos. Has de pensar que el bosc que tenim ara, en aquella època possiblement no hi era. Hi ha moltes zones de terraplenades, amb bancals, que indica que l'agricultura hi era molt important. El paisatge a Catalunya ha canviat molt. A finals del 17 i durant tot el 18, la vinya s'expandeix moltíssim, perquè hi ha una gran demanda de vins i aiguardents. Per fer-vos una idea, la flota anglesa i la holandesa donaven als seus mariners mig litro d'aiguardent, de groc, que es deia, per mariner i dia. Sort que no els feien bufar abans d'entrar en batalla. No sé per què he acceptat el repte de l'Eudald. Córrer amb 13 quilos d'indumentària, armes i tot l'equipament al damunt és molt i molt dur. Mentre em canso com un burro pujant muntanya amunt, arribo a dues conclusions. La primera és que el marquès del Poal no em voldria ni en pintura en el seu exèrcit. I la segona és que si m'hagués acceptat, m'haurien pelat a les primeres de canvi. Només, porta'm. Em portes o què? I tant que sí. Ja et deia jo, ja sabia jo que no podries. Vinga, va, que et pujo. Quin batament. Eudald, posa'm l'espasa bé, que no entro. Espera't, Ai. Ja està, ja ho tinc. No m'enredaràs mai més. La carta del marquès de Poal en cap moment ens diu que les tropes catalanes arribessin fins la Mussarra. Ens explica que l'endemà de l'enfrontament, el dia 14, les tropes borbòniques van fugir i les catalanes les van perseguir. Van causar moltes baixes en l'exèrcit borbònic. Bé, veiem, ara que hem acabat, el tercer dia, el registre com s'ha distribuït per tota la superfície que hem estat prospectant. Bueno, ara que ja tenim tot el material recollit del treball de camp, podem comparar la distribució d'aquestes restes amb el que ens diu el Poal a la seva carta i verificar si és una font fiable. A primera vista el que podem veure és que els 3 atacs que explica el marquès del Poal en la seva carta realment es reprodueixen en el camp de batalla. És a dir, tenim els 2 atacs als 2 turons que van cap a la zona de Mussarra i el tercer atac, que és aquesta finta que va enviar el marquès del Poal per intentar atacar la rereguarda de l'exèrcit borbònic. També es veu que, com les bales no arriben fins a la casa de Mussarra, es demostra que l'atac va ser un fracàs, com realment explica el mateix marquès. No, i a més, si el riu era la frontera natural entre els 2 bàndols i totes les bales han quedat a la zona borbònica, vol dir que els borbons no van passar d'allí, és a dir, no van arribar, a part d'algunes 4 bales que van arribar a la zona catalana, però no van passar. Són els catalans els que van tenir la iniciativa. Sí, o sigui que podem dir que el marquès de Poal, a part de ser un bon comandant, va ser una font absolutament fiable. Jo crec que sí. I un cop guanyada la batalla, quins eren els plans del marquès del Poal? Doncs arribar a Barcelona i trencar el setge de l'exèrcit borbònic. Catalunya tenia possibilitats de guanyar la guerra? Va estar a punt d'aconseguir-ho d'alguna manera? Quan les autoritats catalanes van decidir entrar en guerra era perquè tenien absolut convenciment de que la victòria era possible. De fet, van estar a punt de guanyar. Felip V mai hagués aconseguit dominar Catalunya si no hagués estat per l'ajut massiu de Lluís XIV de França. Amb més efectius i amb molta més cavalleria, l'exèrcit castellà va ser molt superior al català a la plana del Vallès. La capitulació de Cardona el 18 de setembre va marcar el final de la Guerra de Successió a Catalunya. En aquests darrers 3 dies hem pogut comprovar que el marquès de Poal no va ser el nostre primer paparazzi, no. Ell va ser un cronista fidel que ens va relatar amb detall la victòria catalana a Talamanca. Jo personalment he pogut comprovar que fer la guerra al segle XVIII matava, perquè francament estic mort. Ens veiem sota terra. Llet Nostra, llet de les cooperatives catalanes, patrocina la cuina de la història. A l'excavació d'avui s'hi diu un plat anomenat platillo de la batalla d'Almansa. La batalla d'Almansa, com la de Talamanca, són episodis de la Guerra de Successió. El platillo és una preparació que es feia i es fa encara per aprofitar els colls, les ales, les potes de les aus, les extremitats de les aus que després es rosteixen en els àpats de festa major. Per fer el platillo de la batalla d'Almansa necessitarem els següents ingredients.
pollastre, com veieu, el millor del pollastre. També farem servir un bon tall de cansalada, una ceba, menta fresca, julivert, nou moscada, lard de porc, farina, pebre, sal i vinagre. Al final del que es tracta és, amb aquests menuts de pollastre, fer un caldo. Aquí hem tingut 2 hores bullint les ales, els peus i els colls, amb el tall de cansalada i la ceba. Un cop la ceba és cuita, el caldo és ben reduït i el pollastre també és cuit, el que farem serà retirar aquesta ceba, retirar el tall de cansalada i ho barrejarem amb un manat de menta fresca, abundant, no tingueu por amb la menta, una miqueta de julivert, i amb una miqueta del propi caldo ho deixatarem per poder-ho triturar. Veieu que queda com una crema i ho tornem a posar dins. Ara ho deixem que faci xup-xup, 2 minutets, tranquil·lament, que vagi fent, i mentrestant prepararem uns rucs. Un ruc sabeu que és normalment mantega amb farina, però aquest cop ho farem, en lloc de mantega, amb lard de porc. Posem a fondre, un cop tenim el lard de porc fos, i afegim la miqueta de farina, ho remenem. Ara sí que ho deixarem coure una miqueta, perquè la farina crua ja sabeu que té un gust una mica desagradable. Un cop ho tenim, ho afegim a dins del pollastre, del caldo de pollastre, amb les herbes i tot el més. I afegirem també una miqueta de nou moscada, un polsim de pebre, i ho deixarem bullir 10 minutets, que acabi de lligar-se la salsa i que els aromes s'acabin de barrejar com cal. Un cop ha bullit 10 minutets, posarem un rajolí de vinagre. Penseu que el vinagre era un gust que agradava molt en aquella època. Tots els plats portaven o el rajolí de vinagre, o una mica de taronja agra, o llimona. Era un gust que agradava molt. I el deixarem bullir un minutet, que acabi d'evaporar, que no tingui aquell gust àcid tan fort. I donem 2 voltes i ja ho tenim a punt per servir. Posarem una pota, una cuixa, un coll, i acabarem salsant una miqueta amb aquesta salsa lligada que ha fet el propi caldo. Llet Nostra, llet de les cooperatives catalanes, ha patrocinat la cuina de la història. La nostra espècie, com moltes altres, arriba a la confrontació per al control del territori, per qüestions econòmiques i per qüestions socials. La guerra de successió no és diferent d'altres guerres. La batalla de Talamanca la vam guanyar, però vam perdre la guerra el 1714. Catalunya hi va perdre molt. La guerra només és mort i destrucció. Diu un anònim clàssic que la guerra no és dolenta pels que mata, sinó pels que fa dolents. L'Evolució és una empresa cooperativa i aquestes empreses ho demostren cada dia. Caixa d'Enginyers, Federació Farmacèutica, Habitatge Social USOC, Llet Nostra, Abacus Cooperativa, Sapiens.